Avui és el dia que agafem les tisores i amb l'Oriol Villatoro eh, ens dediquem a podar a donar-vos solucions als dubtes que tingueu. Oriol, bon dia. Bon dia. Obrim telèfons 93 207 474. La paraula clau és Roser. Teniu rosers a casa, us han regalat un roser per Sant Jordi. No us atreviu mai a podar els rosers, perquè no sabeu ni per on començar. Avui l'Oriol us ho respondrà tot. Però una pregunta més pràctica. Aquí tinc un munt de noies que els hi van regalar flors per Sant Jordi. I eh, em deien, i com les assequem, les roses, si les volem conservar, perquè és d'aquella persona que ens agrada tant i la vull conservar. Com les conservem, les roses? El primer que hem de fer quan ens la regalin és posar-la un jarro amb aigua. Sí. Perquè ens duri més, el que podem fer és la tija, cada dia o cada dos dies anar-li fent un tall diagonal per sota mm. perquè així l'aigua encara l'anirà absorbint una mica. Si no, el tall nou de quan ens han portat es anirà secant i durarà quatre dies. O sigui, anar, anar tallant les fitxes realment és una solució. Sí, anar-li traient un dit més o menys cada cop que fem el tall, treure-li un dit i fer el tall un altre cop vertical. I el mite de l'aspirina, de la mitja aspirina sí, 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 que funciona. Però això del tall, sobretot, és important per això, perquè ens anirà agafant més força. Eh? Ens aguantarà una mica més. Ara, tampoc podem fer miracles, és una flor tallada, després el que hem de fer és assecar-la. Per assecar-la, el típic que fa tothom és cap per avall, hi ha gent que la posa al pati, hi ha gent que la posa a una habitació. El més pràctic és, quan la tinguem, li tirem una mica de laca, Laca del cabell, laca eh? Laca del cabell. Laca del cabell, i això sí, cap per avall, dins un armari algun lloc una mica eh, alguna habitació que estigui una mica fosca així tampoc ens perdrà tant el color el que es pot fer també per mantenir-li l'olor i es pot canviar l'olor hi ha gent que s'hi tira el seu propi perfum i cada dia a la nit una ruixadeta de la rosa amb el teu perfum ah, sí? Sí. i no perd el perfum de la rosa? agafa ah, el perfum del teu perfum agafa el perfum del teu perfum jo tinc la sensació amb els rossers, Oriol i que la gent Uh, a vegades quan ha de podar s'atreveix amb, Depèn de quines plantes. Però els rosers són paraules majors, que diuen. Sí. Abans d'esgarrar un roser, la gent s'ho rumia dues vegades. Quina és l'època de podar els rosers? Febrer, quan hi hagin passat els freds. Aquí l'època bona és febrer i març, quan veiem que ja no ha de fer cap gelada forta, perquè si no patiria. S'han de podar cada any? Per anar bé, sí, s'haurien uh -huh. de podar cada any sobretot el que és branca seca, si realment vols que t'agafi l'alçada, no, un cop plantat deixa que t'agafi l'alçada que vols i a partir de llavors el vas tallant mantenint aquella alçada. I si no, a l'hora de podar-la, quan tu mires on té la IEMA, sí? és a dir, aquest, si la podéssim per aquí, el següent brot en sortiria cap allà. Uh -huh. Per tant, se li pot anar donant l'estructura que es vulgui. Si dius, aquesta que és interior, no convé que deixar un brot que vagi cap a l'altra branca perquè es molestaran. Uh -huh. Doncs s'hauria de tallar per aquí i donar-li forma cap allà i el contrari amb la del costat. Busquem el, la iema que ens mira al costat contrari o davant o darrere Exacte. per anar-lo compensant. Per tant, quan podem, hem de mirar ben bé a, a on ens sortirà la branca perquè no col·lisioni amb sí. la que té al costat. Exacte, i el tall, deixant la iema sempre dos centímetres per sota, més o menys, i fer el tall diagonal, també. Diagonal i fent-li com el barret la part de sobre on té la iema, perquè això ens evitarà que la pluja i tot, que l'aigua ens hi vagi caient sobre. Uh -huh. Li fa com una mica d'escut protector i l'aigua ens anirà vessant per l'altre costat. Aquí en té un parell, aquesta ja seria la bona que li podríem deixar. Sí, la bona seria aquesta. I li podríem fer el tall cap allà. Ho estem gravant, eh?, perquè us ho pugueu descarregar i ho veieu bé. O sigui, si jo vulgui regalar aquesta rosa... Una mica més amunt, per això... No, no, més amunt. Per deixar aquest marge, sí, per aquí, en eh? tall diagonal, sí i te la puc regalar, no, Oriol? Gràcies. Moltes gràcies, moltes sens, gràcies. Molt bé, ja tens rosa. No, Te'n van regalar alguna, de rosa? Que no, a mi em van regalar llibre. A jo, vaig regalar, llibre. jo vaig regalar rosa, jo vaig regalar rosa. I no va regalar rosa i rosa Roser. i, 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 I Roser? Rosa i Roser. Clar, tu, tu deus Roser. regalar rosers. Home, jo sóc més partidari del Roser. Del Roser, clar. Escolta, ens queda un minut, però no hem parlat dels esqueixos. Ostres, per fer esqueixos. I, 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 en un minut això no s'explica, perquè els esqueixos són molt complicat. Home, no? és una miqueta més llarg d'un minut. No, home, un doncs minut, escolta, sí. fem una cosa. Deixem els esqueixos perquè segur que ara ens estan sentint i ens estan dient això, això, volia fer esqueixos, volia fer Sí. Doncs uh, uh, ja, ja ho explicarem bé un altre fe, dia. No? Ho fem bé el proper dia. Els queixos sí. poden fer no només amb rosers. No, amb el que es vulgui, tot... amb geranis. Molta gent fa esqueixos i el jardí el té ple d'esqueixos. Fem talls de 25-30 centímetres i els posem amb un cubell amb aigua i que ens aguantin. I un últim consell. Oi que això de ruixar les roses, perquè sempre... Allò que fan a les botigues que les deixen... Oi que ruixar directament les fulles de les roses és un mal negoci? És un mal negoci. És Queda molt bé visual bo. perquè quan entres a la botiga està tot aromatitzat, però no, no és el que els hi toca. Gràcies,